Bueno, després de lo que ha explicat l'Alba, jo el que he fet és, disculpareu, sí, ara. Jo he fet una presentació molt breu de lo que són els recursos a Manresa de serveis socials, val? I el primer que volia explicar són les característiques de Manresa, perquè jo crec que reflecteix el que tenim allà, val? Veieu que som 75.000 habitants, hi ha una taxa d'atur prou gran. Beneficiàries PIRMIs tenim molts, som no sé si ho sabeu, però som la ciutat de tota Catalunya que més PIRMIs hi ha. Equipaments, tenim 4 centres de serveis socials que estan repartits al CEBAS, bueno, aquí us ho explica. Jo estic ubicada a més serveis, però som la primera porta d'entrada, les trinxeres, com deia la Virgínia. I bueno, tenim 3 centres oberts, el menjador social amb 20 places, que ara també us ho explicaré, una residència de persones grans, un casal de joves, pisos de lloguer, tenim 43 de lloguer social, 4 pisos d'emergències tenim, ara mateix estan ocupats per un incendi, vull dir que 3 locals tenim també que estan cedits a les iniciatives socials que hi ha a la ciutat. Treballem molt coordinadament en temes de sense sostre, perquè ho heu explicat, amb Creu Roja i Càritas, que tenen força importància i a Manresa, i la seu de serveis socials que on estan. De plantilla són 59 persones, i bueno, 6 eventuals, però indirectament a través de serveis contractats són 104. Aquí són els números grossos. Estem dintre de la ràtio d'educadors socials i treballadors socials, el que ens marca la llei, val? De 4.983 per cada treballador social. Lo fort aquí és que atenem un 17% de la població. Jo penso que és una dada molt important, perquè allò que diem, ara ho veureu, de dades de la memòria, tenim moltíssima gent. El bo que tenim és que el seu municipi, que ens hem organitzat una mica, i aquí els treballadors hem tingut força paper en organitzar-nos, el temps de mitja d'espera de la que la primera persona demana hora són 3 dies màxim. Ja us explicaré perquè aquesta és l'evolució dels serveis socials des del 2008 al 2016. Aquests són el número de persones ateses. Ara, actualment, l'any passat, estem en 13.609 persones. És molt. Vale? En tractament, això són les unitats de tractament que es treballen actualment als serveis, veiem que estan repartides per les zones. Es treballa des del principi de territorialitat. Vale. Aquest és el projecte que vam engegar el 2016, que és el projecte de triatge. Fem un triatge quan una persona ve allà al servei i bé, potser els classifiquem segons l'atenció, P1, P2, P3, P4. La P1 seria atenció immediata, que representa que són persones que estan sense sostre, que es diuen que estan al carrer, que no tenen menjar, que necessiten menjar urgent. Un procés de desnonament inferior a 15 dies també seria una atenció immediata i representa que hi ha una persona que li atén en aquell moment. La resta d'atencions, les denominacions prioritàries, en funció, això us ho hauria d'explicar ben bé el projecte i no cal, però bueno, explicar-vos que funcionem una mica així i depenent de la prioritat, doncs, màxim que pot esperar una persona ara mateix són 2 mesos. Vale, el triatge, el que ens ha portat, això és una notícia que va sortir allà a un diari de Manresa, és que la reducció és molt dràstica del temps d'espera. Bueno, els principis de... És que ho he fet molt general, un sagre, però... La visió de futur de l'individu com a ésser social, jo penso que moltes coses ja ho heu explicat aquí. També hi ha gent formada en el Hour Fest i també... Jo penso que com que nosaltres participem molt en el que són els projectes, doncs el que és el treball social que fem és amb les famílies i orientat sobretot a una intervenció comunitària es procura, on es procuri també això, l'autonomia i la participació de la persona en la resolució dels seus problemes. També procurem fer un treball coordinat en xarxa. En sanitat ho tenim molt bé, en presons poder no tant, en justícia, però...
En ensenyament tenim una en xarxa que es diu que és un projecte que consisteix en que un educador de cada zona, segons les escoles de la ciutat, hi va a cada centre educatiu a fer una reunió que sol ser bimensual. La demanda explícita de la persona també és un dels principis nostres perquè ens intentem conèixer aquesta demanda per saber quines són les necessitats reals. I del treball comunitari, que ja us ho he explicat. Persones ateses, nosaltres veieu que treballem sobretot entre la franja de 30 i 54 anys. Això és per la taxa d'atur també, perquè les persones aturades són les que més. Demanda econòmica. Gairebé és la principal demanda econòmica d'accés a prestacions ben bé o accés a recursos. I de problemàtiques, ja veieu, també ingressos és força important. També tenim un gruixut important de gent gran a Manresa perquè té una població bastant envellida a la piràmide. Persones sense llar. Jo aquí, com que van dir 10 minuts, us explico això amb una persona que ve allà que no té sostre, se li fa una atenció immediata. El menjar no és problema, hi ha 20 places de menjador social i solen haver-hi. Hi ha el servei de dutxes i bugaderia, però també ho gestiona la Fundació, però tampoc sol haver-hi problemes. Hi ha 15 places residencials, però no ho gestionem. Nosaltres derivem, és la Fundació Rosa Oriol, que ens hi coneixeu, la Sor Lucía, ho gestionen ells. I nosaltres també fem això, si una persona està a punt de cobrar, està aquells dies que no té sostre, doncs podem enviar-li uns dies a una fonda i no hi ha tots els serveis. Creu Roja, per exemple, sí que sabem que derivem a Creu Roja els casos quan fa molt fred, perquè ells tenen un programa que els pagarien l'habitació llogada que tenen. L'Ajuntament no té aquest recurs. Pensant en propostes de millora, el que els companys em van passar és això, millorar sobretot la relació entre nosaltres, perquè tenim el mateix objectiu, tenim el mateix nom, que és Serveis Socials, i el que volem és que ens coordinem per poder preparar la sortida de la persona quan surt de presó, que ens coordinem tots per facilitar el màxim possible que puguin tornar a la comunitat on vivien abans, Manresa, per exemple, seria així. Un altre procediment, el procediment administratiu, veiem també que de vegades ens hem trobat traves per aconseguir documentació dels interns o, això us ho demano, ja que aprofito que estic aquí. També volem això, que ens coneixem, per això gràcies per convidar-nos a aquesta jornada, perquè penso que és important que puguem hi ser i que ens feu el retorn. I la multidisciplinaritat que ja s'ha dit, que ja s'ha parlat aquí, jo penso que també és important que treballem tots cap a la mateixa direcció. I ja he acabat.